Videoblog Esgarrinxades utòpiques. Avui parlarem d'Estrapo, del Martí Gironell, publicat per Ediciones B. Estrapo ens parla d'un dels episodis més tristos de la història de l'art del nostre país, la desaparició d'una part de l'art pictòric romànic de les Valls Pirinenques. En aquest cas es tracta de l'espoli de les pintures romàniques de l'església de Santa Maria del Mur, al Pallars Jussà, un tema narrat amb passió i perspicàcia per Gironell. Darrere la novel·la hi ha una feina evident de recerca dels fets ocorreguts durant aquells anys d'espoli, i no només dels fets, sinó també dels costums i del parlar, en aquest cas, per exemple, del Pallars. L'autor introdueix formes de viure, costums religiosos, vocabulari propi de les pobles de la zona, i per tant podríem considerar que la novel·la compleix abastament l'objectiu didàctic que té aquest gènere narratiu. Entrant en la polèmica de la venda de l'art pictòric de les esglésies, Gironell plasma molt bé els motius que van esgrimir alguns dels religiosos per permetre aquest espoli. En bona part, la falta de recursos evident hi va ajudar molt, però per altra banda, la ignorància dels habitants d'aquells pobles, que de mica en mica havien deixat d'entendre el significat i l'aport d'aquelles pintures, també hi va tenir un paper molt important. Pel que fa al format, llegint aquesta novel·la, a estones s'acosta molt al gènere documental que podem veure en la pantalla petita en cadenes de televisió. La trama s'adapta perfectament a la necessitat didàctica dels documents històrics i és, per tant, una manera fàcil d'entrar en aquest món de l'espoli de l'art romànic català, que d'altra manera, des de la nostra perspectiva, potser no podríem entendre.